Agent 13? Central, agent 13? Vaja, però si sóc jo. Bé, sóc jo. Doni'ns la seva situació, agent 13. Sí, sóc al carrer, però tranquils, està tot molt legal aquí. Dirigeixis al carrer Motí 68. Arrasi el lloc i detingui a tothom. Val, d'acord. Ja hi vaig. Obriu, és la pasma. Obriu, que és la pasma? Què passa, home? M'havia quedat adormit. Hola, Nil, tio. Hola, bruixot. És que això és una batuda. Bona, tio. Ei, no cal que tireu la cadena, no hi ha mal rotllos, és en Nil. Ei, tio, d'on has tret aquesta roba? De la comissaria. M'has ben enganyat. M'acabo de menjar la meitat del que tenia. Bruixot, és que hi ha un mal rotllo. No, tranqui, tio, encara ens queda molta cosa. Passa i treu-te la teta del cap. Passa, tio. Ei, en Nil m'ha disfressat de pasma. Escolteu-me tots, aneu a casa, aquí no és segur i emporteu-ho tot. Aquí és Sí que perillós. s'està segur, és un centre receptor de rajos còsmics. Qui ho diu? Les parets. No, escolta, Dolman. Escolteu tots. Va, escolteu-me. Bé, oh no, Steve Hillage. Ei, escolteu-me tots. No us voldria aixafar la nit ni res d'això, però... Esteu tots detinguts. Ei, mireu, No em toquis. A la Terra em rebeu aquí el capità Bruixot del planeta Flepa, emetent en ones intergalàctiques. Em rebeu, Terra? El rebem, necessita reforços. Ai, Al·lucinant! Sí, en necessitem 10! Si pot ser suec! Oh, no! Si només hagués begut un còctel!